És un curs online, però aquest cap de setmana han fet formació pràctica presencial. El monitor dona les darreres instruccions a la quinzena d'alumnes del curs que ja treballen en empreses de turisme actiu. Vull dir, és una iniciativa pròpia. Jo, a part de que m'ajuda amb la meva feina per ampliar una mica els coneixements que puc oferir, però també com a nivell personal perquè m'agrada el mar i m'agrada aprendre més i conèixer més. Aquest estiu faig feina de guia turístic de caiac i pues, m'interessa aquest curs pues, per ampliar els meus coneixements sobre les mèdiques al mar, trobo molt interessant. El curs serveix per aportar coneixements addicionals per oferir als clients i, per tant, millorar el servei. El reconeixement d'espècies, quines es poden trobar en aigües menorquines i la importància de la posidònia formen part del temari. No només portar gent a que vegin peixos, sinó aportar informació sobre certes espècies, sobre les espècies amenaçades aquí a Menorca en particular i en general a Balears, i també aportar certa metodologia perquè pugui fer seguiment i aportar dades científiques sobre aquestes espècies que estan amenaçades. Una altra línia d'activitat de l'empresa instructora és l'avistament de cetacis, una oferta inexistent a Menorca. Hay muchas personas que no saben que no muy lejos de las costas de Menorca, de Ibiza, de Mallorca, puedes encontrar cachalotes, distintas especies de delfines, y realmente es una actividad complementaria a otras que ya se hacen, rutas marítimas, charters de embarcaciones, que creemos que pueden contribuir también a mejorar un poco la experiencia que damos a los clientes. Quan acabi el curs, els alumnes rebran una acreditació. Potser l'any que ve vos trobareu qualcun d'ells fent-vos de guia d'esnorkel.